Bon dia. Els resultats de les eleccions municipals del 28 de maig han deixat un escenari totalment obert als quatre consells comarcals de les Terres de l'Ebre, ja que cap formació política ha obtingut la majoria. Al Baix Ebre s'ha produït un empat a 10 consellers entre Esquerra i Junts. A la Ribera d'Ebre i el Montsià, Esquerra Republicana té un lleuger avantatge i a la Terra Alta, Junts és qui obté més consellers, però no sap si podrà governar. Esta és la notícia que els volem destacar d'este dimarts 30 de maig. Siguin, com sempre, totes i tots molt benvinguts a l'Ebre al dia. Després de celebrar-se les eleccions municipals este diumenge 28 de maig, ara caldrà veure com els resultats dels municipis es traslladen als diferents consells comarcals de les Terres de l'Ebre. D'entrada, caldrà arribar a pactes als quatre consells, ja que cap compta amb majories absolutes. Al Baix Ebre han empatat en nombre de consellers comarcals, Esquerra Republicana i Junts amb 10 cadascun. Els socialistes en tindran 5, i en el cas del Montsià, els republicans són la primera força amb 10 consellers, seguits de Junts amb 7, 6 per als socialistes, un per a Movem i un altre que sumarà el PDeCAT. A la Ribera d'Ebre, tot i la victòria, Esquerra Republicana ha perdut la majoria absoluta. Tenen 9 consellers de 19. Els altres són 7 per a Junts, 2 per al PSC i un per a la formació independent Per Tu. I només un pacte a 3 podria apartar Esquerra de la presidència del Consell. Finalment, a la Terra Alta, Junts no ha aconseguit l'objectiu d'arribar a la majoria absoluta. Tindrà 8 consellers, mentre que Esquerra Republicana en té 5, el PSC 4 i Movem es queda en 2. Un pacte entre PSC i Esquerra desbancaria la majoria de Junts, tal com ha succeït en este últim mandat, on la republicana Neus Sant Romà ha ocupat la presidència del Consell Comarcal. La diferència de fa 4 anys i ara és que no hi ha cap majoria absoluta a cap lloc, per tant és una obvietat que farà falta parlar i evidentment treballarem per a poder estar a govern als 4 consells comarcals, però poder ara parlar de pactes evidentment no toca. Estem fent anàlisis de resultats i en breu començarem a treballar a diferents escenaris, primer a les alcaldies que són el 17 de juny i a posteriori començarem a treballar els consells comarcals perquè són a principi de juliol. Però la nostra voluntat, com no pot ser de cap altra manera, és intentar governar els 4 consells comarcals. Jo crec que els consells comarcals, tots ells, passen per un acord amb Junts. A la Terra Alta pràcticament tornem a estar igual que l'altra vegada. Jo crec que no hi haurà un pacte de tots contra Junts que es va fer fa 4 anys i l'experiència ni ha sigut positiva per Esquerra Republicana, les dades així ho demostren, ni ha sigut tampoc positiva pels altres partits polítics. Per tant, jo estic segur que arribarem a pactes i, evidentment, també el Baix Ebre, el Montsià i la Ribera d'Ebre, jo crec que Junts estarà al govern. En presidència o no presidència, presidències compartides, bé, s'haurà de mirar com s'acaba confeccionant, però tots els consells comarcals s'han de pactar. Seguim parlant de les administracions que es composaran a partir d'estos resultats a les eleccions municipals i ara ens fixem amb la Diputació de Tarragona. Sembla que hi ha discrepàncies a l'hora de comptabilitzar els vots i mentre els resultats del Ministeri donen un empat a 9 diputats entre Esquerra i PSC i 4 diputats a Junts, fonts de la Diputació apunten que els càlculs fets amb criteris dels partits judicials donarien una altra aritmètica. En este cas, Esquerra seria la primera força amb 9 diputats, Junts n'obtindria 8, el doble per tant, el PSC 8 més i el PP i Vox en tindrien un cadascun. Estos resultats provisionals es confirmaran demà dimecres. A hores d'ara, el que hi ha confirmat per part del Ministeri és que, a banda de l'empat a 9 diputats d'Esquerra i PSC i els 4 de Junts, el Partit Popular obtindria 3 escons i l'extrema dreta de Vox entraria a la Diputació amb 2 diputats.
I amb els resultats electorals de diumenge, tant Junts per Catalunya com Esquerra es reivindiquen com la primera força política a les Terres de l'Ebre. Junts, amb 25.223 vots, ha furtat per poc a Esquerra Republicana la condició de força més votada a les Terres de l'Ebre, si bé Esquerra Republicana ha obtingut més regidors i més alcaldies. El coordinador de la campanya de Junts al Territori, Xavier Pallarès, ha mostrat la seva satisfacció pels resultats. Pallarès ha assegurat que el camí per a ser primera força no ha estat fàcil i més havent de superar el sotrac de sortir del govern de la Generalitat. Ara la prioritat de Junts és lligar el màxim número d'alcaldies possible. Els bons resultats tenen aplicació directa en la composició dels consells comarcals. La primera valoració és, evidentment, de satisfacció. Ser la primera força política en vots és complicat aquí a casa nostra. A més, no estar en el govern doncs, també és allò que també va ser una experiència sortir del govern. Per tant, jo crec que ara el que hem de fer és intentar lligar el màxim número d'alcaldies possible i posar-nos a disposició de la gent de Terres de l'Ebre perquè és la nostra prioritat i la prioritat comença als ajuntaments. També des d'Esquerra Republicana s'ha fet una valoració positiva dels resultats, ja que es consideren primera força municipalista a les Terres de l'Ebre, tenint en compte el nombre de regidors, de consellers comarcals i també on han estat a primera força. Els republicans surten amb 20 alcaldies segures i cal sumar també les victòries en minoria de l'Ametlla de Mar, la Sénia i Móra la Nova. Des d'Esquerra esperen ser també el dia 17 de juny, quan es constituïsquen els ajuntaments, la primera força. Els republicans es proposen estar als governs dels 4 consells comarcals. A Esquerra Republicana ens consolidem com la primera força municipalista a les Terres de l'Ebre, en el que comporta tindre 193 regidories d'Esquerra Republicana i 25.151 vots. Ja d'entrada sortim en 20 alcaldies, 19 més a la MD de Campredó, i ara us passaré a anomenar aquestes alcaldies que hem guanyat. En primer lloc el Montsià, Alcanar, Amposta, Godall, Mas de Barberans, el Baix Ebre, Aldover, Alfara de Carles, El Perelló, Paüls, Roquetes, Tivenys, Xerta i la MD de Campredó. A la Ribera d'Ebre, Benissanet, Flix, Garcia, la Torre, Vinebre i Miravet, i a la Terra Alta, Caseres i Horta de Sant Joan. La candidata de Junts per Tortosa i alcaldessa en funcions, Meritxell Roger, creu que els responsables de la coalició Movem Tortosa-PSC haurien d'assumir responsabilitats després, diu, del fracàs de la coalició Movem PSC a les urnes el passat diumenge. Recorda Roger que han baixat en vots la coalició. A més, Roger, que ha guanyat les eleccions a Tortosa amb 10 regidors, assegura que no té cap sentit que pugui ara justificar que la ciutadania ha volgut un canvi. Els resultats del senyor Jordan és d'un fracàs absolut. És a dir, ha baixat en vots, ha baixat en percentatge. Ha perdut a tot arreu, ha perdut un 32% dels vots. Un de cada tres vots que tenia els ha perdut. Anaven junts i els ha anat pitjor. És a dir, han tret menys regidors dels que tenien i, per tant, els pitjors resultats de la història des de que han anat amb aquest model que van voler copiar i imitar del seu moment Joan Sabater. Han tret pitjor resultat i pitjor percentatge que va treure l'exalcalde del seu moment quan va fer aquesta fórmula el 99 i quan la van tornar a fer el 2003 i fins i tot el 2007 treuen millor resultat que és quan nosaltres guanyem l'alcaldia que el que van treure ahir la nit. Per tant, un resultat absolutament de fracàs que, com dic, perden a tot arreu i no té cap sentit que pugui ara justificar que la ciutadania ha volgut un canvi. En cap cas la ciutadania ha volgut cap canvi perquè la ciutadania, els únics que premien, els únics que pugem de vots i de percentatge i de regidors, som nosaltres. Tots els altres perden vots i perden regidors i, per tant, no té cap sentit voler amagar aquest fracàs. El que hauríem de fer, jo crec, és assumir les responsabilitats.
Encara no hem paït els resultats de les eleccions municipals del 28 de maig, que el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, va donar ahir la sorpresa en anunciar la dissolució de les Corts i la convocatòria avançada de les eleccions generals per al 23 de juliol. Les eleccions s'havien de celebrar a finals d'any, però Pedro Sánchez va comparèixer ahir després de les eleccions de diumenge i va assegurar que els resultats electorals en les que el PP s'ha imposat en número de vots diu que tenen un abast més enllà de l'àmbit municipal i autonòmic i considera, per tant, que cal que la ciutadania clarifique la seva voluntat sobre el govern de l'Estat i les seues polítiques. La convocatòria formal de les eleccions s'ha publicat al BOE este dimarts. Acabo de mantener un despacho con su majestad el rey en el que he comunicado al jefe del Estado la decisión de convocar un consejo de ministros esta misma tarde para disolver las Cortes y proceder a la convocatoria de las elecciones generales en uso de la prerrogativa que la Constitución atribuye al presidente del Gobierno. La convocatoria formal de las elecciones aparecerá publicada mañana, martes, en el Boletín Oficial del Estado, de forma que los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece la ley. Y aunque las votaciones de ayer tenían un alcance municipal y autonómico, el sentido del voto traslada un mensaje que va más allá. Y por eso, como presidente del Gobierno y también como secretario general del Partido Socialista, asumo en primera persona los resultados y creo necesario dar una respuesta y someter nuestro mandato democrático a la voluntad popular. L'Ajuntament de Batea ha decretat dos dies de dol per la mort violenta d'un veí a conseqüència d'una pallissa que li van propinar dos joves de la població, un d'ells menor d'edat. Els fets van tindre lloc el passat divendres a les 9 del vespre i va ser la mateixa víctima qui va trucar a la policia alertant que havia quedat greument ferida a causa d'una pallissa. La víctima, de 50 anys, presentava greus ferides al cap i va ser traslladat a l'Hospital de Móra d'Ebre, on va morir ahir dilluns. Els dos presumptes agressors han estat ja detinguts. Un d'ells té 19 anys i va passar a disposició judicial ahir dilluns. L'altre detingut, menor d'edat, ha ingressat en un centre de menors. L'Ajuntament de Batea ha decretat dos dies de dol oficial i ha convocat per avui al migdia un minut de silenci en memòria de la víctima i també en mostra de condol a la família. I avui continuarà l'Audiència de Barcelona el judici contra Roger Albiol, un jove de Masdenverge acusat de desordres públics per participar en una manifestació del 16 d'octubre del 2019 en el marc de les protestes per les sentències del procés. La Fiscalia demana per a ell fins a 4 anys de presó i penes de fins a 7 anys a 3 nois més detinguts el mateix dia. Malgrat els quatre encausats no es coneixien entre ells, el Ministeri Fiscal els intenta relacionar com un grup organitzat responsable de desordres públics en les manifestacions d'aquella jornada a Barcelona. Ahir, en el primer dia de judici, un centenar de persones es van concentrar a les portes de l'Audiència Provincial de Barcelona per donar-los suport, una quarantena d'ells desplaçats des de les Terres de l'Ebre. També hi eren altres entitats i organitzacions com Meridiana Resisteix o el CDR del barri d'Arc de Triomf. Avui està prevista la declaració d'Albiol davant del tribunal i el judici podria quedar vist ja per a sentència. Tenim més notícies. El reconeixement de les Terres de l'Ebre com a reserva de la biosfera ha complert 10 anys. La UNESCO ara està avaluant la renovació d'esta qualificació durant 10 anys més. En esta última dècada, unes 200 empreses s'han beneficiat del distintiu de qualitat de la reserva de la biosfera. La UNESCO va reconèixer el 28 de maig de 2013 la capacitat de les Terres de l'Ebre de generar creixement econòmic amb criteris de sostenibilitat i respectant la biodiversitat de l'entorn. Aquesta qualificació de reserva de la biosfera va crear també un segell de qualitat per a empreses de productes agroalimentaris de les Terres de l'Ebre, com poden ser l'arròs, l'oli, el vi o la mel, però també s'ha obert a allotjaments turístics, esdeveniments culturals i tradicionals o competicions esportives. En total, gairebé 200 empreses s'han beneficiat ja del distintiu i la marca de Terres de l'Ebre Reserva de la Biosfera.
el que fem en aquest reconeixement és posar en valor tot, això que, tot el que es genera a l'Ebre. La gent que ve de fora, quan visita les nostres terres, queda encantada del nostre paisatge, de les imatges, del turisme, del que gaudeix anant per la vora del riu o passejant pels parcs naturals. Això és reserva de la biosfera. No el parc natural en si, que això és territori, sinó la possibilitat de gaudir d'este parc natural, d'este riu, d'este turisme. El Comitè Tècnic de la UNESCO està avaluant ara el reconeixement de la reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre per als propers 10 anys. Des del Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre esperen que la resolució favorable arribi aviat i també es treballarà per ampliar la reserva de la biosfera als municipis del nord de la Ribera d'Ebre, que en van quedar exclosos ara fa 10 anys. Un cop consolidat aquest reconeixement, anem a la segona part. I la segona part serà l'ampliació. On volem ampliar? A tota la banda de la Ribera Nord. Es va quedar exclosa a l'anterior ocasió per una sèrie de consideracions de tipus ambiental, derivats bàsicament de la nuclear i altres elements que distorsionaven. Sembla que estava també la química, que hi havia flix, una sèrie d'elements que distorsionaven la seva inclusió. En aquest cas, estem treballant per incloure la part nord de la Ribera d'Ebre. Segurament no podrà ser en la seva totalitat, però sí aquella part del territori que forma part de la xarxa Natura 2000, que lògicament ja té un previ reconeixement de la biosostenibilitat i biodiversitat i, per tant, a través d'aquesta inclusió a la xarxa Natura 2000 mirarem que també amplia la reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre en aquesta segona part del territori de la Ribera d'Ebre. Entre els objectius per als propers anys hi ha la inclusió de nous negocis dins el segell de la reserva, augmentar la participació del Consell Consultiu i també incrementar el finançament i la repercussió de la marca. La banda ebrenca Gebre ha presentat S'està fent art, el primer senzill del que serà el seu nou EP, que també portarà el mateix títol. El nou treball es publicarà el proper mes de setembre i inclourà tres cançons de lletres de nostàlgia costumista i guitarristes power pop. Com en els anteriors, el quartet segueix l'estela de les bandes que als anys 90 van esclatar a l'escena alternativa. S'està fent art és un tema de power pop radiant amb una lletra de temàtica costumista forcada per la rutina de la faena. Seguim a l'Ebre al dia i ara anem a repassar la premsa del dia, el quiosc. Per això saludem el nostre company Dani Camacho. Dani, bon dia, benvingut. Bon dia, Leonor. Per on comencem? Avui comencem, seguim parlant d'eleccions, encara no hem paït esta ressaca electoral. Comencem per ebredigital.cat, que destaca que Meritxell Roigé creu que Jordan i Grau haurien d'assumir responsabilitats pel fracàs absolut, segons diu Meritxell Roigé. Diu que la candidata de Junts per Tortosa i alcaldessa en funcions creu que els responsables de la coalició haurien d'assumir responsabilitats. També, altres notícies que podem llegir, encara des de 28M, diu que la campanya... No, perdoneu. Ja, les properes eleccions que ens vindran, que seran el 23 de juliol, diu la campanya començarà el 7 de juliol i la sessió constitutiva tindrà lloc el 17 d'agost. S'han quedat sense vacances els polítics, no? Sí, exacte. Hauran d'estar quasi tot el 7 de juliol, tot el juliol, el dia de Sant Fermín, començarà la campanya i fins al 23 de juliol, que aquí a les Terres de l'Ebre ens coincideix en diverses festes, com són les festes de la Ràpita, les festes del Renaixement, per tant, tindrem eleccions i festes el mateix dia.
Ara sí, continuem en més notícies que ens han deixat este 28 de maig. Diu resultats plens de sorpreses a la Ribera d'Ebre, amb Esquerra mantenint la primera posició, tot i baixar en vots. I també, com els explicàvem, que els consells comarcals s'hauran de guanyar a força de pactes. Pel que fa a la Diputació, Esquerra torna a guanyar, però empata amb el PSC amb 9 escons. Crec que finalment no era així, depenent d'algunes dades. Recordem que demà el Ministeri sí que farà oficials les dades de com queden finalment els escons a la Diputació, a les Diputacions i també a la Diputació de Tarragona. La Guaita.cat destaca que Esquerra perd pistonada a l'Ebre mentre Junts i el PSC van a l'alça. Diu que els republicans obtindrien 193 regidories però perden 8.000 vots respecte ara fa 4 anys. També resultats a les entitats municipals descentralitzades, en aquest cas de Tortosa, i s'hi van fer públics. Recordem que les DMDs van per un altre sistema, el Ministeri no publicava aquella mateixa nit els resultats i, per tant, a les MDs de Tortosa, a Jesús continuarà Víctor Ferrando al capdavant, a Vítem Lourdes Domènech i tots dos de Junts per Tortosa, Junts per Jesús i Junts per Vítem, i a Campredó continuarà Damià Grau d'Esquerra Republicana. També podem llegir a la Guaita que l'efecte Chapo arrasa a les municipals i treu 6 regidors a Esquerra. Passem ara a ImaginaRadio.cat, que destaca que Matrix Cultura 2050 difondrà actuacions i iniciatives artístiques de les Terres de l'Ebre per Twitter. Diu que el programa a les Terres de l'Ebre diu Els Camins de l'Aigua naix este dimecres per difondre i fer valer iniciatives artístiques i culturals i locals. També podem llegir a ImaginaRadio.cat que el Centre de Resiliència Climàtica d'Amposta estrena un laboratori on consensua infraestructures verdes i pràctiques sostenibles. Passem ara al quiosc, molt ràpidament, encara en esta ressaca, però també l'anunci d'eleccions de Pedro Sánchez d'ahir, per sorpresa. El podem veure a totes les portades. El periòdico, per exemple, titula Envit de Sánchez amb eleccions a mig estiu. El president replica el desastre del PSOE avançant les generals el 23 de juliol. El Punt Avui diu, i ara generals, Sánchez convoca eleccions enmig de vacances pel revés del 28M i també ho qualificat de gir de guió i un 23 de juliol a tot o res per intentar aturar a PP i Vox. El que sí és un expert, Pedro Sánchez, és en fer girs de guió i cops d'efecte, perquè avui, que segurament moltíssimes portades encara parlarien, no?, dels efectes d'aquestes eleccions del 28 de maig, avui el protagonista és Pedro Sánchez i la convocatòria d'eleccions, per tant, si d'alguna cosa en sap, és de cops d'efecte. Sí, diríem que ha aconseguit una mica que no es parli tant de la derrota, d'este revés, no? de la pèrdua de moltes comunitats autònomes, molts ajuntaments representatius per als socialistes, i ara parlem més de les generals i ja preparant-se, no?, els partits. Per exemple, veiem com se podrien sumar les forces d'Esquerra en la coalició de Sumar. Llavors ja està tota la maquinària ja engegada. A La Vanguardia titulen per Sánchez planteja un plebiscit amb eleccions el 23 de juliol. Diu que el president assumeix en primera persona la desfeta socialista a les autonòmiques i municipals i avança les generals per evitar que el desgast s'accentue. El diari Ara tira per Sánchez respon a l'onada PP i Vox convocant eleccions. I acabem el diari Tarragona, en clau local encara, del 28M, diu que perd a la província l'independentisme, i aquí podem veure diverses forces guanyadores en aquests municipis. Veiem Tarragona, Reus i també, per exemple, Tortosa, amb una cita de l'alcaldessa electa, Meritxell Roger, diu «Estic orgullosa del govern, com amb Esquerra del 2015, diu aquell pacte va donar fruits, crec que seria la millor opció». Per tant, aquesta cita de Meritxell Roger en portada del diari de Tarragona. Que tria soci preferent, eh? Sí. Moltes gràcies, Dani, per haver estat al programa. Gràcies, fins demà. Nosaltres ara fem una petita pausa a l'Ebre al dia i tornem tot seguit amb l'espai de l'entrevista, ja que avui recuperem el format habitual de l'Ebre al dia. Per tant, fem una pausa i tornem amb l'entrevista. Seguim a l'Ebre al dia. Avui ja ens hem dit que recuperem el format habitual amb entrevistes i avui ens acompanya un dels clars vencedors de la nit electoral del 28 de maig. Estem parlant de Javier Reverté, candidat de Progrés La Ràpita PSC, que va guanyar de manera clara les eleccions a La Ràpita amb 8 regidors i 2.000
398 vots. Javier Reverté, Chapo, bon dia, benvingut. Bon dia. Content, no? M'imagino que satisfet pels resultats. L'objectiu era guanyar i els resultats van ser contundents. Sí, la veritat que molt content. D'aquí vull agrair a tot el poble de la Ràpita, tot l'apollo mostrat, tot el carinyo i, bueno, i les ganes de que hi hagués un canvi. I bueno, pues, penso que ho hem aconseguit i ja està. I des d'aquí pues, bueno, vull invitar a totes les forces polítiques, menys Esquerra, que ja ho vaig dir el primer dia, que era innegociable pactant Esquerra a nivell de municipi i tot el que pugui comportar tindré alguna cosa a veure en el territori també. Ara parlarem de possibles pactes. En tot cas, m'agradaria parlar d'aquests resultats. Suposo que vau arribar el diumenge en les sensacions clares de que podríeu traure molts bons resultats. Crec que l'últim acte que vau fer de campanya, el dijous a l'Auditori, vau omplir l'Auditori. En tot cas, esperàveu que aquest tomb electoral fos tan clar i arribar a aquests 8 regidors? Mira, lo de l'Auditori va ser espectacular. Vull dir, anàvem convençuts en el sentit de que, bueno, hi havia gent que tenia aquelles ganes dins de la llista, no? Va estar de les 2 de la tarda, vull dir, ensenyant i tal, però us vaig dir, xec, no hem de llegir, hem de ser cor pur i dur. I bueno, es va anar a prendre el guió i tal, no? La veritat que ho van fer molt bé. I llavors la sorpresa va ser a l'hora de sortir, pues, que la veritat trobo que en la vida m'han aplaudit tant ni quan jugava a futbol, tu. Va ser algo espectacular, no? Llavors, en el que fa referència al que em preguntes de si esperàvem o no aquestes votacions, t'he de dir que bueno, jo quan vaig arribar aquí sempre he dit jo sóc un empresari, només tinc una il·lusió i una motivació, que és fer el millor per al poble i que per damunt del poble no hi ha sigles, no hi ha persones, no hi ha pactes. És el poble, poble i poble. I ja està. I sobre aquesta base, jo com a empresari, doncs, bueno, ho vaig dir, sóc una persona amb molta mundologia, amb ganes de treballar i que puc aportar molta experiència. I com a fill del poble, doncs, que em veig en deute en ells, no? Després de parlar amb la gent, ara m'ho comentaves ja que mai l'havien aplaudit tant, què creus que ha motivat, que ha convençut a la ciutadania de la seva proposta? Bueno, ja et dic, hi ha una estratègia molt important, que és quan jo dic soc empresari, no em considero polític, però bueno, en 2 dies vaig tindre que aprendre per lo menos les bases del que és lo polític, no? Que realment, pues, en certa manera, aunque tingues un caràcter diferent, pues, bueno, és dir les coses sense que ningú moleste, no? Lo que es diu correctament polític, però bueno, jo preferixo ser una persona molt clar. Què va motivar? Pues, bueno, dins de l'estratègia que jo vaig veure en un principi per entrenar a Esquerra, doncs, bueno, el que vaig prendre el cas i el detall va ser d'aplicar una estratègia. Dic, ja que volen jugar, perquè vaig entendre que la campanya és per guanyar-la. Després he de demostrar, ara són els fets, però jo havia de fer una campanya per guanyar-la. Llavors vam adoptar una estratègia, els vam donar un tema perquè parlessin, així ho vam fer, que era el famós hotel al mig del mar. Tots sabem, no d'ahir, sinó de fa 1000 anys, que un hotel al mig del mar no es pot fer. Trencaríem lo Delta, trencaríem això, però bueno, se ho van menjar en pataques i, bueno, i això ens pues, va ajudar a tindre una campanya en altres més relajada. I ja està, l'hotel se farà, és un hotel flotant. La proposta que portem és una proposta de dinamització, és una proposta de que el jove tingui l'oportunitat de creure i que es quedi en la Ràpita. Tingui l'oportunitat de ser un empresari i nosaltres donar totes aquestes armes. Tenim l'escola d'hostaleria i hoteleria, estem treballant tot el tema d'Oritze, que és el component que fan del pallús de l'arròs en una aleació, que això també ajuda els pagesos a valorar més l'arròs. Tenim tot el tema de la cofradia o l'OPP per ficar en marxa les barques de recreo sostenibles de carburació elèctrica, que ja, bueno, ja quan se van acabar les eleccions ens van ficar a parlar, tot el centre de tecnificació i tecnològic per tindre a la Bahia
un centre de tecnificació per ensenyar als crios tot el que és educació, aqüicultura. Tenim un producte meravellós que és l'ostre i el musclo, que el podem fer denominació d'origen. En definitiva, que tenim molt per aportar, no? Tenim molt per aportar tot el que són, tot el que són també empreses sostenibles, i ja està. I et puc assegurar que després de les eleccions ja hem començat a treballar i anem pel camí. Ara us comentava moltes de les accions que tenen previstes. En tot cas, quines són les primeres accions que li agradaria posar en marxa com a alcalde? Ara mateix jo penso que el primer que es farà realment és arribar a l'Ajuntament, fer una auditoria igual econòmica com de recursos humans, tindre entrevistes amb tots els treballadors, igual funcionaris com treballadors, com càrrecs de confiança, com la brigada, tots, veure una mica les necessitats, la falta de motivació. Jo, de fet, durant la campanya he parlat, la desmotivació és total, és total. Vull dir, no s'ha sentit mai ni arropats ni escoltats, no? I penso que ha sigut una de les causes que el govern no ha tingut en compte, eh? Vull dir, el govern pues, ha fet el que ha pogut, ha tingut la capacitat que ha tingut, però bueno, jo sempre he dit que aquesta part d'ajuntament empresarial fa falta, i després fa falta una part social que crec que és tan important. Vull dir, estem parlant de persones i economia, vull dir, i nosaltres hem de crear economia perquè les persones viguin, no? Estar pendents de la gent gran. Jo sempre dic que hi ha un arbre i moltes rames, no? Vull dir, una cera pues, no deixa de ser una rama, i si els gossos passen i, bueno, pues és un problema no del gos, sinó de la persona que porta el gos, no? Però bueno, nosaltres hem d'agafar el tronc per on toca, veure les mancances, perquè han sigut les mancances, i ja està, i en base a això pues, bueno, treballarem i prendrem decisions que a mi no em tremolaran les mans, no em tremolaran ni les mans, ni els genolls, ni les cassoletes, m'entens? Malgrat els bons resultats, insistim, aquests 8 regidors que va obtindre les eleccions de diumenge, ara cal arribar a pactes per a poder governar en certa estabilitat aquest pròxim mandat. Quines opcions té obertes? Totes menys Esquerra, no? Ens ho deia abans. Sí, jo, a veure, si jo em presento perquè realment vull fer un canvi, no res personal, però és algo lògic, i torno a repetir, tot lo que sigui que tingui que veure en Esquerra a nivell de municipi o territori, jo no, vull dir, jo no penso pactar. No, i torno a dir, no tindria sentit, m'entens? I torno a dir, i per damunt del poble no hi ha pactes, ni persones, ni res en concret, ni sigles. Està dient que la Ràpita no serà moneda de canvi per a cap pacte més enllà de la Ràpita. Per part meua no, per part meua no. Això ho tinc molt, molt clar. I llavors, jo estic obert a totes les altres forces, hem tingut discussions, en moments més calents he intentat valorar, però penso que tots hem de tindre una oportunitat, i mirarem de poder governar en totes les demés forces, sempre i quan doncs, bueno, hi hagués una consciència per part dels altres partits de voler arribar, però la meva intenció és que poguéssim governar tots junts, els altres quatre partits que estéssim, sigui el d'Ivan, el de Pedro, Elena i el de Chapo. Bueno, els partits que toquen, no? En tot cas, li farien falta 3 regidors. No sé si ja ha començat a parlar amb alguns d'aquests partits polítics o si iniciarà a partir de les reunions. Em falta un, no 3, un. Ens falta un regidor. Un regidor. Vale. Però bueno, llavors també et dic, vull dir, jo no tinc cap problema en governar en minoria. Jo tinc molt clar el que vull fer. Tots són propostes que de cara al poble és per millorar el poble. I ja està, si no volen entrar a la negociació, doncs, bueno, no passa res, se governarà en minoria. Penso que llavors ja serà la persona del partit qui prengui les decisions, de dir si li apareix bé o no. I, bueno, i si arriba un moment que no arribem a un acord, doncs, bueno, es convocaran eleccions i no hi ha més. Vull dir. Però no serà perquè jo no ho intente una, dos, tres, quatre i 10 vegades. Va dir que es posaria a treballar des del minut 1. No sé si ja s'ha posat a treballar, malgrat encara no és alcalde. Sí, t'asseguro que ja estic treballant, i fort, molt fort. Vull dir, ara estem mirant
mirant a veure quina forma li donem a tots aquests elements que parlem de l'hotel flotant, quina participació podem agafar en tot el tema de l'aleació esta, del Pallús i tal, perquè tot sigui sostenible. Bueno, estem buscant, mirant les homologacions. Jo esta setmana me torno a reunir en costes per veure la ubicació de l'hotel, el tema de l'escola d'hostaleria. Ara revisarem a veure realment tot el tema del parc de Garbí, perquè es va fer, perquè es va fer esta renúncia, si realment és una cosa legal o ha pogut hi haure un tracte de favor, presumptament, si hi ha hagut un tracte de favor perquè no s'acaba d'entendre. Vull dir que ara hem de ficar tot damunt de la taula i ja està. I llavors el que vull que entengui tot Déu, jo el primer, que el que té la democràcia és que el poble fica els partits i lleva els partits. Igual que entrem sense càrrec, hem de sortir sense càrrec i cada un ha de fer cap al seu puesto, a l'àmbit privat com estava treballant, i el que no, doncs, bueno, doncs que es fiqui a buscar feina, no hi ha més, però hem de pensar que realment la democràcia és això, és un òrgan que ens serveix per prendre decisions, no per malmetre-les. Abans vos comentava que per a vostè la ràpida no és moneda de canvi per a cap pacte, no? Més enllà de la ràpida. No sé si ha rebut alguna proposta, alguna insinuació. No, és simplement que quan hi ha una campanya tot és una esperança, però després hem de passar ja a focalitzar els fets i s'ha de fer un recordatori, no és que hi hagi una insinuació, sinó és un recordatori, i a mi m'agrada molt fer els recordatoris, m'entens? Perquè si no després podem fer volar moixons i no toca. I jo si vaig a treballar al poble, el que us ho vaig dir, si anem a treballar pel poble, el que hem de ficar és tot el carinyo, tota la passió i el sacrifici per fer el millor poble del Mediterrani, i no hi ha més, perquè tenim la capacitat i tenim totes les armes. En tot cas, tornant al tema dels pactes, com a partit guanyador, vostè és qui ha de moure fitxa. No sé si esta setmana pot ser determinant, si té previstes algunes reunions, i si té previst, o li agradaria tancar aquest tema ràpid, per dir-ho així. No, a veure, estem tots molt tranquils, estem disfrutant de la victòria, estem mirant, també hi ha gent molt nova i estem valorant com aposentar-nos una mica, no? Ara estem en allò de per on anem, per on no anem, doncs ara sempre sortirà alguna coseta, no?, alguna complicació, però ja et dic, en el tema dels pactes, doncs ja et dic, no li veig un problema, i el que es volia, i el que representa que volien tots els partits era un canvi, el canvi ja el tenim, entens? Ja Esquerra ja ha fet un segle de... En 24 anys ha governat 16 anys i ara, pel bé de la democràcia a nivell de Catalunya, doncs, bueno, us ho toca entrar una altra gent a treballar i a caminar, i ja està. Ells han tingut tot el temps per expressar-se, se'ls ha respectat, i ja està. I ara les urnes el que han fet ha sigut dir, senyors, cante nou, aigua fresca, se diu, doncs això és el que hi ha. El seu objectiu era ser alcalde de la Ràpita. No sé si acceptaria o se li ha proposat algun pacte en altres administracions més amunt. No, jo ja et dic, vull dir, m'han trucat amics, m'han trucat consellers de tres partits i, bueno, m'han explicat que en el que tu has fet aquí a les Terres de l'Ebre, el que ha baixat el PSOE, el que tu has tret, pots demanar el que vulguis que te'l donaran. Jo no soc d'aprofitar-me de les avantatges o les desavantatges, no? Jo et dic, soc una persona que em coneix molt humil, en molt de cor, que l'únic que intento és ajudar, sé que tindré detractors i tractors, però, bueno, el que tinc clar que a mi qui m'ha de valorar realment és el poble de la Ràpita, i avui tinc una cosa molt clara, que si jo en 4 anys no tinc la capacitat d'encaminar tot el que he dit, doncs, bueno, igual que he entrat, sortiré. Una cosa molt important. Tots me van dir, això no ho digues, això no ho digues. Dic, doncs, bueno, no ho diré per vosaltres, però ara sí que ho vull dir. Chapo, l'únic que cobrarà a nivell d'alcalde, encara que jo particularment me doni la faena de tindre no 12, 13, 14, les hores que sigui,
Jo només vull els diners de plenos assistències. No sé si són 1.000, 1.100, 1.200 euros. El que no em ficaré serà en els sous com tenia ara l'actual alcalde, no sé si eren 60.000 bruts, no tinc ni idea. Però ja et dic, xapo, se baixarà el preu, se baixarà el sou d'alcalde i no cobrarà més de 1.400 euros. En tot cas, veu possible compatibilitzar, no?, la seva professió com a empresari i l'alcaldia? Sí, totalment. Totalment perquè, mira, quan vaig entrar, vaig entrar en il·lusió i ganes, però és que ara s'han adjuntat la il·lusió, les ganes i m'agrada. Vull dir que ja no puc demanar res. Crec que és el meu repte i el projecte de la meva vida, sense excluir a ningú, perquè l'equip que tenim penso que és un equip sensacional, en aquesta mateixa il·lusió, en aquestes mateixes ganes, i, bueno, i que jo sense ells tampoc seria res. Vull dir, jo sempre parlo d'equip, ara focalitzo perquè estic jo aquí, no? però realment el tema ve per aquí. Bueno, pues haurem d'estar pendents els pròxims dies de si es produeixin aquests pactes per tal de poder governar en estabilitat a la ràpida i també les primeres decisions que podrà prendre com a alcalde. Javier Reverté, moltíssimes gràcies per haver estat al programa. A tu, vale? Un plaer. I fins aquí el programa d'avui de l'Ebre al dia. Tornem, com sempre, demà amb més actualitat i avui a les 3 torna Josep Pitarca amb l'Ebre Notícies.